Bon dia. Al polígon industrial Belcaire, pràcticament al costat de l'ecoparc, n'hi ha abocadors incontrolats de fem que estan allí fa molt de temps sense netejar. En algun cas, inclús algun d'estos vertits de fem està obstaculitzant la vorera i la gent que va per allí a passejar no pot passar per la vorera, té que baixar pel mig del carrer. Esta és una mostra més de lo malament que fa el seu treball el govern municipal del Partit Popular. Esquerra Unida hem insistit moltíssimes vegades i han presentat propostes en aquest sentit. Hem insistit, en que fa falta millorar substancialment tot el que representa la neteja, la vigilància, el control dels abocadors de fem que n'hi ha per tot el terme municipal. El nostre terme municipal està fet un desastre. Està ple de fem per tots els llocs. I en aquest cas també, no el terme, un polígon industrial que tenim allà al costat del nostre poble. Permanentment estem plantejant la necessitat de millorar este control, esta neteja i de fer les coses com toca. Sabem perfectament que és un tema complex, difícil, provocat també per comportaments incívics d'alguns veïns o veïnes i que no és un tema gens fàcil de resoldre. Però, per descomptat, el tema no se resol dient i fent el que diu i fa el PP. El PP sempre que plantegem aquest tema diu ja fem el que tenim que fer. No és cert. Li han fet moltes propostes per a millorar i no volen saber res. I la mostra de que no és cert el que diuen, de que no fan el que toca, és, per exemple, en aquest cas, com està el polígon industrial Belcaire. Esquerra Unida demanem al govern municipal del PP que limpie ja aquests abocadors de basura que n'hi ha al polígon Belcaire i que controlen aquesta zona per evitar que se reproduïsquen aquests abocadors de fem. Són abocadors de fem, a més, com hem dit, que estan pràcticament al costat de l'ecoparc que n'hi ha al polígon Belcaire. I això posa de manifest algo en el que Esquerra Unida hem insistit moltes vegades. L'ecoparc no funciona com toca i n'hi ha que millorar el seu funcionament. N'hi ha que fer que funcioni bé, que se donen totes les facilitats als veïns i veïnes que van allí a depositar els residus i no que se'ls fiqui problemes com es passa constantment a molts usuaris que van a aquest ecoparc a tirar allí els residus. També això ho han plantejat moltes vegades, però el PP no mos fa ni cas i ahí estan les conseqüències. Al costat de l'ecoparc, basura tirada de qualsevol manera. En definitiva, el que passa al polígon Belcaire posa en evidència, mos pareix a Esquerra Unida, tres coses. Primer, la necessitat de millorar moltíssim la vigilància per a evitar comportaments incívics com estos. En segon lloc, que l'ecoparc no funciona com toca i que n'hi ha que millorar el seu funcionament per a facilitar als veïns la seva utilització i n'hi ha que promoure la utilització de l'ecoparc. I tercer, que el govern municipal del PP fa molt malament la faena que li toca fer, perquè aquests vertits de fem que estan al polígon Belcaire estan allí moltíssim de temps sense que s'hagin netejat.